després d'un pas de Word èpic la setmana passada, no sé què ens portes avui, Laura, però igual a 1. Ai, no Va ser xulo, això, Va ser molt xulo. T'animo a repetir-ho. M'ho vaig passar molt bé posant-vos a prova, cosa que m'agrada en les anteriors seccions que fèiem de les preguntes. Doncs bé, com bé sabeu, aquest divendres és 14 de febrer, és Sant Valentí, el dia dels enamorats, en el qual tots pensem que, igual que el Blue Monday, que el Black Friday i tota la pesca, s'ha convertit en un altre mecanisme de màrqueting per vendre, regalar, etc, que moltes companyies, grans magatzems, etc, han fet servir per augmentar les seves vendes. Una celebració tradicional dels països anglosaxons que s'ha anat ampliant en altres països al llarg del segle XX. Es tracta d'un dia en què les parelles, com dèiem, per expressar el seu amor i el seu afecte, es fan regals i celebren plegats un sopar, el que sigui. Però sabem per què se celebra el Dia dels Enamorats? Quin és l'origen de Sant Valentí? Perquè realment Sant Valentí, com diu el seu nom, és un sant. Doncs bé, d'una banda, com ja dèiem, s'ha dit moltes vegades, que va ser una idea dels grans magatzems per incrementar vendes en el període després de les rebaixes de Nadal, encara que avui sigui una de les celebracions que més vendes genera de tot l'any, Sant Valentí no va ser un invent dels centres comercials. Això sí, ningú dubta que les botigues han sabut aprofitar-se. La veritat és que el seu origen és molt més interessant i històric. Un sacerdot anomenat Valentí, que exercia a Roma cap al segle III, va ser el personatge que va inspirar aquesta tradició. En aquella època, l'imperi romà era governat per l'emperador Claudi II, qui va decidir prohibir la celebració del matrimoni per als joves. Claudi creia que els solters sense dona i fills eren millors soldats, ja que tenien menys lligams. Qui ens podeu veure per streaming i per televisió, però veure aquesta imatge on veiem a Sant Valentí al costat d'un soldat romà i d'una dona. I ara explicarem què feia exactament amb aquesta imatge. El sacerdot va considerar que el decret que va promulgar Claudi II era injust i de forma clandestina va decidir desafiar les ordres de l'emperador. Valentí celebrava en secret matrimonis. Per aquest motiu, Sant Valentí es va convertir en el patró dels enamorats. Quan es va descobrir la seva desobediència, l'emperador el va empresonar. Un oficial va voler posar-lo a prova i el va raptar el fet que tornés la vista a la seva filla Júlia, que havia nascut cega. Valentí va fer el miracle. Finalment, el 14 de febrer de l'any 270, Valentí va ser executat. Va ser el papa Gelasi I l'any 494 qui va designar el 14 de febrer com el dia oficial de Sant Valentí. La festivitat va ser inclosa en el calendari litúrgic tradicional i va ser celebrat a l'Església Catòlica durant els següents 15 segles. L'any 1969, el Concili Vaticà II va eliminar aquesta festivitat del calendari, però ja era tard. Sant Valentí, com a celebració de l'amor, havia fet arrel a les diverses societats. Va ser durant el segle XX que Sant Valentí va esdevenir un gran negoci, quan la revolució industrial va permetre la producció en cadena de les típiques targetes de felicitació que es fan per Sant Valentí, un dels regals més freqüents d'aquest dia. Actualment, aquest és un dels sants més conegut. A més, aquesta és una de les festivitats de l'Església Catòlica que més s'ha comercialitzat, a part del Nadal, que també es comercialitza molt. No obstant això, molts desconeixien, i jo mateixa m'incloc, l'origen d'aquest sant, i aquest és Sant Valentí. Quin jefe, tu.